No soc mestra, no he treballat mai en una escola, però sí que en els últims 14 anys ens hem destinat a fer un projecte de recerca, començant a grans hospitals com l'Hospital de la Vall d'Hebron, després l'Hospital Sant Joan de Déu i actualment el Talla de Manresa, i hem treballat a dins de les escoles. I això és el que ens permet tenir aquest coneixement del dia a dia del que passa als centres educatius, més tot el cos teòric que ja es coneix i que es coneix de fa anys, parlar de responsabilitat. I parlem de responsabilitat de nosaltres com a pares, dels docents, dels equips directius, dels polítics, perquè ja no ens podem permetre que cap altre nen, que cap altra nena sigui diagnosticat d'una dislèxia als 12 anys, no als 12, als 15, o d'un problema de llenguatge a la secundària. Per això parlarem de responsabilitat i per això, i per sort, tenim molta ciència que ens ajudarà a saber fer com hem de fer les coses. De forma paradòxica, encara tenim nois i noies, infants a les nostres escoles que fins que no pateixen i pateixen de forma significativa no comencem a actuar. En aquests últims 12-13 anys hem ajudat a més de 14.000 famílies de quasi bé 50 escoles diferents per tot Catalunya. I els resultats són clars. Independentment del nivell socioeconòmic, independentment de l'origen immigrant dels nostres estudiants, independentment dels successos extrassants, el que té més força és la psicopatologia. I una és tot el que té a veure amb la sintomatologia relacionada amb la conducta, però la que més pesa és tot el que té a veure amb la inatenció. Però una altra vegada, quan tornem a analitzar de forma conjunta aquestes variables, tenir un TDAH, tenir una dislèxia, et dona 5, 6, 7 vegades més probabilitat de tenir un baix rendiment acadèmic. I el baix rendiment acadèmic et dona més probabilitat d'acabar abandonant. Quan volem aprendre anglès, ha de ser de ben petit, i ho hem de fer-ho oralment, i ho hem de fer-ho amb cançons, etc. Perquè sabem que el cervell és plàstic i perquè sabem que si alguna cosa ensenyem abans que aquest cervell, aquesta circuiteria cerebral s'hagi instaurat, millorarem. També ens passa amb lectura. Tenim claríssim que tractar els símptomes de la dislèxia abans dels 6 anys farà un canvi radical en el cervell d'aquests nois i aquestes noies. I és claríssim amb estudis de neuroimatge com tu actues i actues abans dels 6 anys, pots començar a canviar coses. Sabem que si actuem abans dels 9 anys en regulació de les funcions executives, disminuirem. No ve a les nostres consultes quan parlem de detecció precoç, sempre ve quan parlem de les conseqüències. És més fàcil que vingui algú, un adolescent que està consumint cànnabis i els seus pares estan molt preocupats, que algú que simplement no sap denominar bé a nivell de llenguatge. A nivell internacional ho tenen clar. Aquest estudi finès que us deia, des de ben nadons, ha portat a les escoles fineses a detectar als 4-5 anys. En altres països, com Singapur o Estònia, utilitzen innovació, queda claríssim, totalment d'acord amb la primera taula, com la innovació ens ha de permetre tindre una realitat, una escola totalment inclusiva i tot allò que té a veure amb l'aprenentatge de forma individualitzada. És molt difícil per un mestre que està en una aula entendre què passa a tota aquella canalla que li reclamen diferents coses. Utilitzem-ne de les tècniques, de la innovació i de la tecnologia que ens ha ajudat a totes les àrees de la vida. Fins ara, en aquests estudis hem vist que només diagnostiquem o només detectem 3 de cada 10 infants que ho necessiten, molt per sota del que tocaria. Hauria de ser el 100%. No té res a veure com som nosaltres, com són els nostres infants, com són les famílies d'aquests infants. Els pares han canviat, els pares dels alumnes han canviat moltíssim i també les escoles també. Per tant, ens hem d'adaptar. Què volem? Transformar l'educació amb evidència científica? Sens dubte, no podem anar darrere d'allò que no és científic i allò que està aprovat. També hem de tenir clar que hem de detectar, assegurar aquesta responsabilitat de tots plegats en la detecció precoç, sense oblidar-nos la innovació i la tecnologia. Ella l'hem ajudat, i ell li deia, Ariana, parlaré de tu, em dones permís? Sí. Diu, mama, però això no és un èxit educatiu, perquè probablement l'hem ajudat a arribar a nivell educatiu, però no l'hem pogut acompanyar de la manera que ella necessitava, perquè el sistema afavoreix aquells que tenen bon rendiment acadèmic, i això és el que crec que hem de canviar. Moltíssimes gràcies.